Des de Catalunya, associada amb els de Crohn i colitis ulcerosa, hem preparat un projecte per millorar la qualitat de vida de tots els pacients de les malalties inflamatòries intestinals. Aquest projecte es diu No puc esperar, que ha rebut una gran acollida i funciona mitjançant una targeta que entrega els metges a cada pacient que necessita i té urgència en el seu moment d'anar diverses vegades al lavabo i necessita disposar del lavabo. Això ja millora. Mitjançant una web i una aplicació, el pacient sap localitzar on estan els lavabos de camí a la feina, de passeig, d'excursió, el que vulgui. Pot saber que té una ruta tranquil·la perquè disposa de tots els lavabos que l'acompanyen. Gràcies a la col·laboració de tots els comerços que col·laboren a la campanya. Se'ls ensenya la targeta i automàticament poden accedir al lavabo. També en aquests moments tenim l'avantatge de que tenim uns 1.200 lavabos adherits. Amb l'aportació de l'ICS ens facilitarà la tasca perquè dintre de tota Catalunya ens farà la implantació de 1.000 lavabos. Quasi doblarem la quantitat de lavabos adherits i això ens facilitarà la nostra campanya de divulgació a tota Catalunya.